Tenia moltes ganes de fer una festa de pijama. I jo? Jo no havia fet mai cap. Com? Hem de pensar què fer. Podríem jugar a la Play. Però què dius? Quin avorriment. A mi tampoc m'agrada. Juguem a nines? En tinc moltes. Ell segur que no voldrà. I per què? Doncs perquè és un nen. I perquè sigui un nen no puc jugar a les nines? Tothom pot jugar al que vulgui, no? Però normalment els nens prefereixen el futbol i la play. A mi no m'agrada jugar a futbol. A mi m'agrada el ballet. Mira, com el nen d'aquella pel·li. Com es diu? Billy Elliot. Jo l'he vist, aquesta pel·li. És molt guai. A mi m'agrada molt l'amic. És molt divertit quan es vesteix de nena. Un nen que es vesteix de nena? Per què no? Que cadascú es vesteixi com vulgui. A veure, vosaltres què us posaríeu si poguéssiu escollir? Jo! Jo un vestit rosa. Tot de negre i un maquillatge ben tècnic. Tan, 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 tan. No soy tu padre. Els que van així, que ens diuen gòtics. També sinistres. Au. Jo aniré sempre amb pantalons curts i samarreta. Jo em deixaria el cabell així de llarg. Doncs jo me'l tallava ben curt. Doncs jo vull ser una nena normal. I què vol dir ser normal? És veritat, tots som normals, no? Normals però diferents. Cadascú és com és. Podríem jugar a ser diferents. Diferents a què? Vols dir que jo puc ser un nen? Esclar, i a mi em pot agradar la boxa. Jo em deixaré un bigoti. Estaràs molt guapa amb un bon bigoti. Jo aniré amb una perruca de colors. Segur que ho poses de moda. Tu voldràs un tutu fardat?